Sempre m'han agradat les coses joves, fresques, brillants, que siguin actuals, que m'ho facin passar bé, amb un toc sutil. Que pugui compartir. I 100% d'equip. Xarel·lo Penedès. Penedès, l'origen del nostre vi. En el programa d'avui, el viticultor Joan Esteve ens explicarà les característiques de la verema al Penedès. Coneixerem Domènec Vidal, la marca que Vallformosa ha creat per promocionar els seus vins. I tastarem els vins Masia Freyer Parellada Moscat 2013 i Masia Freyer Xarel·lo Chardonnay 2013, de Domènec Vidal. El territori que engloba la DO Penedès és ampli i obert i s'estén al llarg d'una gran franja de territori entre mar i muntanya. Dintre d'aquest marc natural trobem microclimes molt diversos que condicionen l'evolució de la vinya durant l'any. El Penedès, una de les característiques més importants que té és que en pocs quilòmetres estem tocant a mar, vull dir, el Penedès té vinyes que estan de cara a mar i té vinyes que estan a la serralada, a la muntanya. En pocs quilòmetres estem amb temperatures més altes, en pocs quilòmetres estem amb temperatures més baixes. Una mateixa varietat la podem collir a l'agost, un chardonnay a la costa, o la podem collir, com aquell que diu, quasi a l'octubre a la muntanya. La climatologia és típicament mediterrània, és a dir, suau i càlida, i les precipitacions són poc freqüents. Portem molts anys que es cull molt bon gènere aquí al Penedès, molt bon gènere, però sobretot perquè al setembre no plou. A veure, si al setembre o agost-setembre plogués, patiríem, que ja no ens en recordem de fa molts anys, quan ens havia fet alguna tormenta o el que sigui i llavors desgavellava tot el pla de la verema. Els sols constitueixen un factor fonamental per entendre la producció d'una vinya i la qualitat dels seus raïms. El pla, tot el que és la vall del centre del Penedès, entre Sant Celoni i Vilafranca, podríem dir, el terreny és molt fèrtil, és molt més pla, es recull molt més l'aigua, és molt més productiu. Quan es feien el mapa de sols, allà es feies un forat i sempre trobaves terra. En canvi, quan vas cap a les muntanyes, cap a les vores, cap a la zona que estem nosaltres, jo me'n recordo quan fèiem aquí el mapa de sols, a 80 centímetres s'acaba la terra, no sé per dir-ho, ja comencen graves, soldons, vull dir que ja no hi ha aquella fertilitat que pots trobar al centre del Penedès. Les condicions en què es desenvolupa la verema varien any rere any en funció dels factors meteorològics. Aquest any, la manca de precipitacions ha assegurat una producció de qualitat. La verema d'enguany ha anat molt bé. Al principi semblava que començàvem una mica massa d'hora, acostumat als anys enrere que tot ho teníem que fer quasi a l'agost. Llavors ens vam anar a donar compte que podíem anar esperant per aconseguir una mica més de grau. Així ens ha sigut, han anat passant els dies, ens ha anat collint, el temps ha acompanyat moltíssim, bons dies de sol, va fer molt aire de nord i això que va ajudar que no hi haguessin humitats i que la verema es anés madurant tranquil·lament i amb molt bon clima. I hem arribat al final, com aquell que diu, sense ploure cap dia, això és molt important. Tot i les bones condicions que ofereix el Penedès pel cultiu de la vinya i la bonança del clima mediterrani, els viticultors hauran d'estar atents a la meteorologia per assegurar una bona collita per l'any vinent. A Vilobí del Penedès trobem una de les empreses familiars més importants de la DO Penedès, Vallformosa. La Queta Domènec és directora general de l'empresa i hereva d'una tradició familiar de més de 140 anys. Ens acompanya el celler Pinyol, on els seus avantpassats van començar a elaborar vins als anys 60. Els orígens de Vallformosa realment són de l'època ja del meu rebesavi, ell és qui realment va començar amb tot el temes de vitivinicultura, amb els temes de la vinya i del vi, després realment va ser el meu ja besavi el que va continuar i el meu avi va ser el que realment va començar i va tenir l'idea de començar a fer les primeres ampolles de cava, en aquest cas de Vallformosa.
Per diferenciar els seus productes i promocionar els vins, Vallformosa va crear Domènec Vidal, una marca amb un fort vincle amb el territori. Realment el canvi amb Domènec Vidal ha vingut recentment per donar més notorietat a la marca i per voler crear també uns vins de qualitat, i realment ho estem aconseguint perquè en els darrers concursos que ens hem presentat, fins i tot aquí en el Penedès per segon any consecutiu hem guanyat 2 medalles d'or, i realment estem orgullosos, i la nostra feina és precisament aquesta, és comercialitzar vins de qualitat que puguem presentar tant aquí a Catalunya, a Espanya i al món. Domènec Vidal ofereix diverses gammes de producte. Cal destacar els vins de Masia Freyer, amb els que la marca ha guanyat prestigi. Tenim 2 gammes de productes, tenim uns vins que la seva gamma és la Sala, que hi ha un blanc, un rosat i un negre, però després també tenim els vins de Masia Freyer, que són on realment nosaltres volem donar notorietat de marca, i és on tenim també un negre i un rosat, i després també 2 blancs. Un parellà de moscat, que ha tingut moltíssima acceptació amb la gent jove i sobretot amb les dones, perquè és un vi molt afruitat, i després també tenim un Xarel·lo Chardonnay, en el qual ens sentim molt orgullosos, i el que volem fer ara precisament és potenciar aquests productes, i no tan sols això, sinó que nosaltres com a vitivinicultors l'any 2015 volem celebrar els nostres 150 aniversari, i el que estem fent ara és creant uns vins amb uns iconos perquè ens donin més notorietat precisament de marca. Des de 1865, la família Domènec ha treballat amb passió les terres del Penedès, un territori ric en múltiples microclimes on es mesclen diferents altures, orientacions i la contraposició del mar i la muntanya. La DO Penedès és el Penedès, realment estem enclavats en un lloc on tant per clima, tant per espai, per on estem situats, estem molt ben ubicats, i a partir d'aquí estem donant una imatge de productes que entenc que ha d'anar i l'hem de comercialitzar arreu del món perquè val la pena, perquè tenim uns productes de molt bona qualitat i que realment el que hem de fer és promocionar-los perquè la gent cada dia els coneixi més i cada dia valorin més l'esforç que hi ha al darrere de tantes i tantes persones que estan elaborant aquests vins perquè cada dia tinguin més notorietat al mercat. Des de fa 5 anys, Vallformosa organitza el Sopar Solidari de Vallformosa, una acció de responsabilitat social corporativa per recaptar diners per la lluita contra el càncer. Des d'aquí al Penedès ja se'ns coneix. Nosaltres aquest any hem fet el 5è sopar solidari per la lluita contra el càncer. Nosaltres l'any 2008 vam firmar un conveni de col·laboració amb l'Institut Català d'Oncologia i cada any el que fem és presentar diferents projectes. Aquest any ha sigut per la prevenció del càncer. Hi van haver-hi en el sopar 300 persones, es van recollir, que estem a punt d'anunciar-ho, uns 20.000 euros que estaran destinats a l'Institut Català d'Oncologia i també a una empresa d'aquí del Penedès, local, que també treballa per la lluita contra el càncer i que es diu Amper. Vallformosa ha estat capaç de donar un nou impuls als seus vins amb Domènec Vidal, una marca de referència que s'ha fet ràpidament un lloc en el mercat. En el tast d'avui, el nostre sommelier degustarà els vins Masia Freyer Parellada Moscat i Masia Freyer Xarel·lo Chardonnay, de Domènec Vidal. El Masia Freyer Parellada Moscat és un vi blanc jove elaborat amb raïms procedents de vinyes de més de 35 anys de la Bisbal del Penedès. Aquest és el Domènec Vidal, Masia Freyer Parellada Moscat. Un vi jove, molt afruitat, un vi lleuger i un vi de final una miqueta dolcenc. De color groc llimona, bastant pàl·lid, bastant àgil en copa, amb el rivet també grisós, claret, que denota joventut. A nivell de nas, fa olor de raïm moscatell. És un vi on la parellada li dona frescor i lleugeresa i la moscat li aporta les notes aromàtiques. En boca, l'entrada, l'atac, és fresc però dolcenc alhora, no un pas per boca lleugeret, i amb el final amb bona acidesa, una frescor que ens fan passar-nos els vins i notar-li aquest puntet dolcenc una altra vegada. Un vi ideal per prendre copes, per estar de tertúlia amb els amics, un vi que ens queda bé com a aperitiu, en plats molt lleugers, un vi que, més enllà de buscar-li complexitat, de buscar-li complicacions, és un vi que està fet per gaudir-ne.
El següent vi és el Masia Freyer Xarel·lo Chardonnay. És un vi blanc potent, ben equilibrat, que ha estat guardonat amb la medalla d'or al concurs de la DO Penedès 2012 i 2013. Aquest és el Domènec Vidal Masia Freyer Xarel·lo Chardonnay. Un vi jove, un vi fresc, però una miqueta més estructurat que el que hem tastat abans. Un vi un punt més gastronòmic. En el color no trobarem molta diferència, seguim amb notes una miqueta pàl·lides, amb un reflex i un rivet grisós. Amb nas marxem dels aromes de raïm i de flors que teníem en el parellar de moscat per anar a buscar aromes més de fruita blanca i de fruita d'os. D'aquests tocs de pomes, de peres, d'aquests tocs també un puntet de préssecs i fins i tot alguna nota de plàtan o de pinya. Sempre movent-nos dins els paràmetres de vins frescos, de vins senzills, de vins agradables, però en aquest cas amb una miqueta més de volum de boca, una miqueta més d'estructura i amb un final una mica més sec també. Un vi que ens acompanyaria a plats una miqueta més contundents que l'anterior, des de amanides, pastes o fins i tot peixos blancs o fins i tot peixos blaus, que són una mica més greixosos si la cocció no és molt contundent. En definitiva, un vi un xic més gastronòmic, però sempre movent-nos en els paràmetres de vins frescos, de vins agradables, de vins que estan fets per gaudir-ne. La setmana vinent parlarem sobre els vins blancs de la DO Penedès. Coneixerem Nadal, el primer celler de l'estat espanyol a treure al mercat un vi dolç de botrytis natural. I tastarem els seus vins Nadal Xarel·lo 2013 i Nadal 1510 botrytis noble. El poc fet però no molt vermell sense salsa pel Miqui. El molt fet amb doble de salsa i verduretes per la Marga. I el tallat per la meitat ni molt ni poc fet sense sal, sense pebre, amb unes gotes de balsami per l'Eli. Per sort amb el vi, tots ja estem d'acord. Penedès, Penedès, l'origen del nostre vi.